Bona nit, viciosos. Ja anem cap al capítol 16 de Destiny. Bé, érem a la torre, havíem agafat algun contracte, alguna recompensa, i a veure si podem millorar, si podem vendre armes. Sí, podem vendre armes perquè aquí ens en sobren. Aquesta. Molt bé. Oh, només ens han donat 16. Quina misèria. Molt bé. Val. D'aquí ens en sobra una de franctirador. Uf. Però aquesta no la vendrem o què? No. Val. Crec que ja estarà bé. I tot això està correcte ja. A veure, botes. Són les mateixes. Però ens posarem el color negre i les altres les venem. Val, d'armadura no la podem posar. I de braçalets ens posem aquest. I els altres els venem. Ens han donat essència adrònica. I em diràs tu què és això, però bé. I el casc ens quedem amb el del nivell 9. I aquest el venem. Perfecte. Anem a comprar municions. Vamos a ver las armas. Alguien que sabe lo que necesita. Doncs mira, no tenim més diners. Quina putada. Anirem cap a l'òrbita. Perfecte. En teoria som al planeta de Venus. Havíem fet una missió i arrenc cap a la segona ja. Recordeu que havíem trobat els Vex, aquells robots, que es multipliquen com a 30.000. Patrulla de Venus. Iniciem. I anem cap allà. Ens havíem trobat amb la... amb la figura aquella misteriosa que des del primer capítol veiem que ens observa i després estan a la lluna també. Veiem com ens parla també. I aleshores anem cap a Venus i ens reunim amb ella. I ens diu que el jardí negre... que hauríem d'anar cap al jardí negre, crec. Val, ja hi som aquí. Promonitoris. Vale. Esta vez iremos a donde queramos. No hay nada que... Val, és d'aquelles missions que podem fer 30.000 balisses. Que és per pujar de nivell. Si las encontramos, ayudaremos a la ciudad. Ja detecto unes quantes. Farem uns quants, però... després canviarem, perquè si no es fa molt avorrit. Mira, aquí la primera. Guardianes, tengo una misión de exploración. Si la queréis, aquí van los detalles. Perfecte. Hem d'explorar una guarida. Hem d'anar rectes. I sembla que estigui lluny, la cosa. Invoquem el bitxarraco i anem cap allà. N'hi ha, n'hi ha. Mira, un menys. Ens estan disparant des de l'esquerra. Collo! Està ple d'aquests paios. Ui, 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 ui. I a més són... quin nivell són? Perquè és que no em costen, patar l'escòria. Hòstia. Uf, uf, uf. On ets, xiquet? Tu per què t'amagues? Collor. Alguns són nivell 13, 14... anem que t'aixungos. Aquest és nivell 11.
doncs sí que hem arribat lluny amb la granada. Un dia que l'encertem. Vale, hem d'anar cap a aquest punt d'aquí baix i està ple d'aquests pavos. Molt difícil. Hòstia, m'estan disparant des d'aquí a l'esquerra, xec. Però deixeu-me en pau, ja. Si us he eliminat. Hòstia. Au, metralleta. Clar, és que fins que no elimini aquests d'aquí dalt, no em deixaran en pau. Puto capità. Treballarem cap allà perquè si no, no acabarem mai. Pau menys ja. Hem fet respawn, no? Sí. I això és un no parar, eh? Perfecte. Vinga. Collons, no puc passar, home, em quedo enganxat. Sóc especialista en quedar-me enganxat als jocs, eh? No sé com m'ho foto, xiquet, però sempre em quedo enganxat en algun punt. Va, supercarregada. I a veure, el punt on he d'anar, que és aquí dalt. Crec que sí. Podríem fer respawn, eh? Uf, que difícil. Perfecte. Molt bé. Això de les missions de les balisses no és el meu fort, eh? La veritat. Em posa dels nervis. Que tota l'estona facin respawn i no puguis estar tranquil. Molt bé. Perfecte. Hòstia. Mira, estic a camp obert i m'estan xulgant. Quedaràs tu ara, mamon. Molt bé. Au. Enllestit. Hòstia, que em casca el cabró aquest. Són xungos els capitans, eh? Són ràpids, es munyeixen molt, molt bé, i per molts trets que els hi foti amb la franctirador, el tio aguanta. Mira, li estic fotent, hòstia puta, que mamon. Vinga va, que ens l'hem carregat ja. Per això no vull fer aquest tipus de missions, també, aquí, perquè són molt pesades. O sigui, són molt xungues. Buah. Hòstia puta. Tornem a començar. Ja us ho dic, serà l'última vegada, eh? Perquè si no es fa molt pesat. És repetir, repetir, repetir. La veritat és que es fa molt pesadet. Què
passa que, esclar, si volem anar al Jardí Negre també hem d'agafar nivell. Perquè té pinta a molt xungo. Mira, munició per la metralladora. I aquí abans ens havia matat. I ara què? No trobarem ningú? Això és molt gran, no? Ens estem anant de la bola, no? Una mica? Sí. Tenim la missió al darrere. I ara haurem fet respawn un altre cop. Sembla un massoca, també, no? Hòstia! Dos capitans! No, un, dos, vinga! Deu bales, només. Estic fotent el cap i el tio aguanta, eh? Fins i tot aquests aguanten. Vinga, home, mora't, home. Hòstia, com aguantes, xiquet? Quants cargadors he de petar-me amb tu? Colló. Val. A veure. Hem d'anar cap aquí baix. Granadeta. Mira, uns quants. Perfecte. Està disparant. Aquests aquí. Bé, hem agafat una arma. Jigoku. Hem de pujar aquí dalt. Papa, que jo també m'he complicat la vida, xec. Els he matat a tots 30 vegades i havia de pujar aquí dalt, només. Papa, que també sembla un idiota. Val, el marcador ja es va estar pujant. Hòstia! No fotis, xec. Puges a dalt i tots fan respawn i et... és que t'acribillen. L'última vegada que ho provo, eh, nois? Perquè si no es fa, pesadíssim. Ho he dit mil vegades, però és que és veritat. Si per cas ho faré fora de càmeres... perquè si no... puc estar aquí 30.000 anys, fent capítols. Ah, no tinc bales, merda. Hòstia, hòstia, que xungo, xec. Buah. Cada vegada és més difícil matar-los, eh? Fa la sensació. Va, xec. Bé, la propera crec que anirem a la propera missió ja. Perquè així ens podem estar fins a l'infinit. Jo ho completaré sense gravar. I fins la propera, nois.